Em dic l'Aina. Hola, em dic Marc. Hola, em dic Marc. I avui es presentarem els animals en perill d'extinció. Ara us presentaré la pregunta meva que he fet, que es diu: de quin color són els ous de tortuga atlas que aquest animal ja s'ha extingit? No s'ha conservat cap ou de tortuga atlas perquè van començar a observar-les i ja s'havien extingit. I aquí hi ha un ou. Dodo, aquest animal està extingit. La meva pregunta és: quants anys van viure els dodos? Es van descobrir al segle XVI i es van extingir un segle més tard, o sigui, al segle XVII. Per què estan en perill d'extinció els orangutans? Els orangutans estan en perill d'extinció perquè destrueixen el seu hàbitat i després el cremen per després plantar la palma. Què és la palma? La palma és com un tipus d'arbre que d'allà s'acolleix els fruits que tenen l'oli de palma. I després, ja l'any 2015 van haver-hi més de 100.000 incendis. I el seu hàbitat mengen i viuen. I també, a vegades, quan cremen, on viuen els orangutans, a vegades els orangutans són morts o són caçats. I això és perquè estan en perill d'extinció. Espero que us hagi agradat.